Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz li vull l'estómac i Manel Vidal con una pinta horrible analitza l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, futbol, és a dir, del Barça, és a dir, Messi! Mitchell. Repàs del Girona al Barça, i l'equip de la millor ciutat del món va passar per sobre del Barça ensenyant lo ben treballat que està l'equip de Mitchell i les carències de l'equip de Xavi. Tot i que Xavi surti a dir que vam jugar bé i que va ser un partit que es va decidir per l'encert a les àrees, tots ja som grandets, tenim mulls a la cara i vam veure que l'equip de Montilivi era superior i mereixia la victòria. El Girona es posa líder en solitari a la primera divisió i deixa 2 punts al Madrid i a 7 punts al Barça. I avui tenim amb nosaltres un doctor del futbol, un home que tindria més sentit que anés amb bata que un oculista, però que sembla un senyor humil i treballador i que els elogis no li agraden gaire. Vull visitar l'home que ha escrit més sobre Guardiola, aquell entrenador que ens va fer viure els millors moments de la nostra vida i que ara està guanyant moltíssimes coses en altres equips. Avui aprendreu i sobretot aprendrem coses. Com cada setmana m'acompanya Joel Díaz, que ahir va descobrir el bon joc del Girona, el Magí, sí, que està nerviós per si la llibreta tècnico-tàctica del nostre convidat és més densa que la seva, so. I el Manel, que avui ens ha promès que no obriria cap puta cervesa. No perdem més el temps, comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Com vas de mamades? Bé. Bé. Doncs procedeixo amb la meva, endavant, si no t'importa. Amigues i amics, el fenomen cultural més important per Catalunya des de la Renaixença, avui el periodisme torna a La Sotana. No sé si us heu fixat que ja feia temps que no venia cap exemplar d'aquest gremi, i això és bàsicament, jo diria, degut a dues raons. La primera, que és que ens hem cansat de portar periodistes perquè ens expliquin coses del Barça, i un cop aquí ens adonem que saben el mateix que nosaltres, inclús a vegades menys, i el poc que saben només atreveixen a explicar-ho fora d'antena. I per tant no té cap sentit. La segona és que els bons i els que ens agraden ja han vingut gairebé tots. I dic gairebé tots, és molt important aquest matís, perquè ens en faltava un, i un d'important, perquè és dels pocs que realment saben de què parla quan parla de futbol com a esport i no com a espectacle. Obriu, si voleu, ara mateix la web de l'Esport o del Mundo Deportivo, per dir dos diaris absolutament a l'atzar. Cliqueu a l'apartat Barça i feu l'exercici de buscar algun article que us expliqui, per exemple, sobre el partit d'ahir, tècnico-tàcticament, què collons va passar. Potser trobareu alguna cosa sepultada entre tones de collonades de Mercato, dades absurdes i filtracions creuades, però convindrem que l'anàlisi del joc en si mateix no és, ni crec que ho hagi estat mai, el core business de la premsa esportiva. I això és, m'aventuro a endevinar, bàsicament perquè la majoria de periodistes esportius són com nosaltres, gent que mira el futbol com un espectacle, com una mera distracció, però de cap manera com una branca d'això que es coneix com a ciències de l'esport. Per què? Doncs perquè la majoria d'ells, l'únic esport que han practicat és l'aixecament de carajillo, i l'única ciència que els interessa és l'aixecament de carajillo. No és el cas del nostre convidat d'avui, format a la vegada com a atleta i com a periodista, que suma els seus més de 40 anys de carrera als mitjans de comunicació, un palmarès com a esportista que inclou ni més ni menys que un campionat i diversos rècords d'Espanya en salt d'alçada i una participació als Jocs Olímpics de Moscou. Tenim, per tant, aquí, avui entre nosaltres, un esportista amb mirada periodística, un periodista amb mirada esportiva. No ho sé, però en tot cas ja fa bastants anys que va decidir abandonar el fangar de la voràgina de la immediatesa i la superficialitat del dia a dia a les redaccions d'esports per dedicar-se, doncs, als seus negocis, però sobretot, i el que aquí ens interessa, escriure sobre una de les figures que millor representen precisament això d'entendre l'esport més enllà de l'espectacle, com un art, com una religió o també com una ciència, el Pep Guardiola. No sé si recordeu... Ara ve la fumada, eh? No sé si recordeu... Ara ve la fumada? Sí, espera. Aquell pòster on sortien les samarretes de Cruyff, Guardiola i Messi, sí, amb els noms de el pare, el fill i l'Esperit Sant impresos respectivament. Doncs bé, si comprem aquesta hipèrbola i identifiquem a Pep Guardiola com el fill de Déu, Jesús de Natzaret, podríem dir que el nostre convidat d'avui seria l'autor del Nou Testament. Per què?
Doncs perquè Jesús de Natzaret feia les seves mogudes i les feia molt bé, però sense la feina dels apòstols i del màquina de Pau de Tars de documentar-ho tot i anar pel món explicant-ho, doncs no hi hagués hagut ni cristianisme ni hi hagués hagut res perquè no hi hagués hagut Bíblia. Doncs bé, sotaneres i sotaneros, feligresos, tots de la religió guardiolista, avui ens visita l'home que ha escrit la nostra Bíblia en tres volums. Martí Perarnau Grau, benvingut a la sotana, que comenci la missa. La sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Martí Perarnau, bona nit. Bona nit. Grau. Com estàs? Molt bé. Estàs bé? Sí, perfecte. Et veig bé jo, eh? Sí. Estàs bé, estàs content. Bé? T'ha agradat aquesta mamada del Joan? Home. Gloriosa. No he fet referència a lo bé que estàs físicament. Està que ets un tio atractiu, com un pinzell. Finit, finet, finet que estàs, per l'edat que tens. Sí, tinc. No, i, sí, no, i si tingués 40 anys també estaria finet. No, no, però si està millor que qualsevol de nosaltres, sí, mateix, jo diria. Sí, sí, sí. Bueno, que el Magí segur, i que el Manel diria que també. I que tu. La cosa estaria entre tu i jo, Andreu. Bueno, estem empatats amb el Manel i amb el Magí. Ah, de, a nivell capilar, sí. A nivell capilar, sí. Escolta'm, fem una pregunta sempre a tots els... A tota ja, la gent. No tinc vicis petits. Estàs advertit, ja, eh? Sí. D'aquesta pregunta? Sí. Un entrenador em va dir... La primera pregunta serà aquesta. Domènec Torrent. No. Pep Guardiola. Pep Guardiola? No. Vale, quina relació tens Sergi amb la cocaïna? No, no. No, no, un entrenador. García Pimiento. Al llarg de la teva vida, no ara, eh? Al llarg de la teva vida. No n'he tingut. No has tingut res. No. N'has vist? Molt millor. No. No n'has vist? No n'he vist. Anava tan, tan ràpid. Home, aquesta alçada poder ja no cal. No, clar, és que ara no... no. A mi això em passa amb algunes drogues, eh, tio. Quina? A mi amb el pàdel, tio. Oh. T'ho juro que... T'ho juro sí. Que em passa amb el pàdel, que arribo a una edat que ja em costa molt com pillar els codis i tal, i és clar. Com que... Estan al golf, Manel. Molestes a la gent cansat. Saps com la penya que es pugui a drogar als 30 anys? Que sí. Molestes, doncs em passa amb el pàdel. Tipus vale. De música, també. Vaja, tu què volies dir? Quines drogues són? Bueno, totes les que et diuen no són drogues per conèixer-te a tu mateix, vale? Sí. Una mica de... No. Un LSD, ayahuasca, vale? Tot el que impliqui autoconeixement. Jo ja sé que em portarà a llocs tan foscos... Que no vols anar-hi. Que no necessito entrar. No, no vull obrir aquella porta. Però he tingut experiència amb la droga. A l'esport. Amb el dopatge. Ah, el dopatge, clar. I quin ha sigut? Doncs mira, t'ho diré molt breument. Jo vaig anar als Jocs Olímpics de Moscou 1980 sí, i amb la marca, amb la meva marca personal, de sal... Quina marca era? 2.21. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Molt bé. Bona marca. Però feia el Sotomayor o quan feia, més o menys? Hòstia, el Sotomayor és post, vale, vale. Molt, molt posterior. Bueno, la gravetat era la mateixa. Sí, exacte. Sí. No? Vull dir, quina és la... 2.21 és saltar un Wembanyama. És un saltar un Wembanyama. Sí? No, que cada generació són més alts. La diferència principal és que va haver-hi un canvi d'estil. Sí. Vale. Ah, es van... Nosaltres érem els dinosauris, saltàvem a rodillo ventral, a corró ventral, sí. I aleshores va venir un fill de puta, el Dick sí. Fosbury, sí. Es va inventar... Creatiu, més ben dit, ell no va ser el culpable va ser qui va inventar el matalàs. Ah! Tu vas anar als Jocs Olímpics abans del matalàs. Si no s'havia inventat en el moment, matalàs. No, en el moment en què el matalàs ja existia. Ja existia. Però ja s'havia inventat el salt d'esquena, el salt Fosbury, no. Perquè podien caure d'esquena. Clar, perquè abans... Perquè no, si no es trencaven la crisma. Però m'estàs dient que saltaven. Jo no sabia això. Sí, mira... I va un tio que va dir, no, fem una cosa, anem a fer un esport que sigui saltar a terra sense cap matalàs. No, sí, però... Clar, nosaltres clar. Saltàvem sobre sorra. Sobre sorra? Clar. I saltàveu endavant, o sigui, de cares. Esclar, nosaltres saltàvem de cares, saltàvem cap amunt, embolcallàvem el llistó... Vale. I quèiem. Fèiem com un carpat, no? Fèiem com un carpat. Sí, i teníem l'habilitat de caure amb la mà, amb l'espatlla... T'has dislocat algun cop? Home, m'he fet mal a molts llocs, sí. I llavors hi ha un tio que de cop es desperta i diu... I aleshores, el rècord del món era 2.28 d'un soviètic, el Valeri Brummel. Sí, senyor. Que era la rehòstia, per mi ha estat el millor saltador de la història, tot i que no tingui el rècord. Després va fer colònies. Sí. Ho hem pensat tots i tots ho hem descartat. I... caient sobre sorra. I aleshores, doncs ja està, ja està. Jo tenia 2.21. Després es va canviar l'estil, el matalàs, tota aquesta història us explico. En definitiva, amb 2.21 s'havia estat medalla a tots els Jocs Olímpics anteriors. Hòstia. Fins al 1976. Quan arribem a Moscou, 1980, tres alemans orientals, tres soviètics, tres polonesos, tres hongaresos, tres búlgars, pum, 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 no, i tres alemans de l'oest i tres americans, bueno, tal, 2.36
a l'or, 2,33 la plata, 2,31 el bronze... D'esquenes. Tots d'esquenes. Vacilant a sobre. I amb 2,21 et vas menjar un kiki, no te'l menjaves. Va, un kiki. No sé si vaig, vaig quedar al 22. Però tu no et van avisar en cap moment que allò que estava canviant el paradigma, que tocava sí, home, saltar d'esquenes? Sí, tu n'estaves a temps. No, però no va ser pel saltar d'esquenes. Però això no és... No és d'un dia per l'altre. D'un dia per l'altre. En tot cas... L'estil era molt important, però el més important és que la Vila Olímpica de Moscou, allò era un... un... Això ho vas veure o ho vas intuir? Vaig veure negoci d'anabolitzants passant d'una delegació amb una altra. Hosti, això ho vaig veure a la Vila Olímpica de Moscou. Wow. Sí. Va, però tots aquests tios tenen uns testicles així. O panses, són com panses. No ho sé. T'he de dir... S'ho van endur ells. T'he de dir que per no tenir cap relació amb la cocaïna ets qui més ens ha parlat de drogues, més minuts. Vull dir, has estat... Bé. 5 minuts parlant. I el Rempre va dir que es penjava d'una cistella de bàsquet per masturbar-se. Per corres. Va, anem pel futbol. Vau veure el partit tots ahir? Sí, home, sí. I tant. Sí. Lamentablement, sí. Tu, Barça-Girona? Sí, sí. Tu anaves amb el Girona? Jo sóc del Barça, però ahir tenia molt la sensació de que el Girona s'ho enduia. I el Girona em cau molt bé. Mitchell Català, em cau molt bé. Em sembla que és un projecte collonut. I quines conclusions tu creus que podem treure ahir del partit? Que el Girona està de puta mare, que sap el que juga, que té un entrenador que sap explicar als jugadors el que vol, poques idees, senzilles, molt ben fetes, jugadors que emocionalment saben sostenir-se a cada moment i que el Barça bàsicament ataca justet i defensa molt malament. Juga amb pilota regular i juga malament sense pilota. Però Xavi diu que juguem bé. Bueno, però és que els entrenadors diuen unes coses en les rodes, en les sales de premsa i altres en els camps. A mi el que em fa patir és que Xavi faci el mateix diagnòstic portes endins que portes enfora. Perquè els diagnòstics que fa portes enfora són lamentables, però penso, igual és una tàctica comunicativa... Sí, crec que no té tàctica. També lamentable. El que vull pensar és que, almenys, de cara dins, el tio li dona més voltes de les que li dona cara enfora, perquè, si no, o sigui, encara estem amb això de l'equip en construcció, que a mi té... Tu creus que és probable que Òscar Hernández en algun partit li hagi dit a Xavi, mirant-lo molt serio, nosaltres som els de vermell i blau? No, home. No. Aviam, és que no. Penso que només es pot donar una opinió rotunda quan un és a dins. Per la meva experiència amb el Pep Guardiola, quan he estat a dins, amb el Bayern o en el Manchester City. Quan ets a dins, pots donar una opinió que no la dones perquè precisament ets a dins. Pues llavors però ningú està explicant el futbol. Però pots construir una opinió, una idea, i dir això va bé o això va malament per aquesta raó o per aquesta altra. Uh-huh. Aquest jugador no juga perquè en el fons és un passarell o és un cara dura o és el que sigui, malgrat que potser públicament té una imatge collonuda. Val? Quan ets dins, ho pots dir amb rotunditat. Quan no ets dins, has de ser més prudent, a menys que vulguis estripar-ho tot, que també és legítim, però no tens la solidesa intel·lectual per dir està succeint això. Per tant, jo no sóc dins del que passa en el Barça. No puc rotundament dir res. Bueno, però no cal dir rotundament. Acabes de matar totes les tertúlies esportives d'ara fins que s'acabi el món. Doncs... No passaria res. Ara bé. Ara ve la xitxa. Tret la rotunditat de l'opinió que acabo de fer amb aquesta prèvia, que no es pot dir rotundament si no ets dins, els símptomes que es veuen, allò que un percep, més enllà de les declaracions que es puguin fer, que en el fons no interessa gaire... T'estic deixant el tall una miqueta així. Més enllà d'això, les sensacions són dolentes, de desconcert, d'orquestra desafinada. Per què desafina l'orquestra? És un molt bon mals violins, mals no sé què, mal director. Mal director. Mala organització interna. Hi ha moltes... Músics moltes que venen, possibles. Que eren virtuosos. Clar, de cop i volta... Amartrosis, venen amartrosis. Sembla que sí. Que s'han fotut un cop i no se'n recorden. Anem a l'exemple. Gundogan. Ara. Mm-hmm. S'ha fet gran en 3 mesos? Impossible. Ho sembla? Costa de creure. Home, s'ha fet 3 mesos més gran. No 10 anys, com sembla. El tio que aixeca les 3 copes fa 6 mesos, siguent decisiu en tots els partits, s'ha fet gran? No. Què passa? Manchester City, on juga el Gundogan del triplet? Interior, amb arribada. Amb un mig centre, que és el Rodri, que cobreix tot. Amb uns centrals
que salten contra el davanter contrari fins on faci falta. Fins on faci falta vol dir que tu pots veure el Rubén Díaz apretant en el Benzema a l'àrea del Madrid. No l'àrea, no l'àrea del Madrid. No, no, l'àrea del Madrid. O sigui, és a l'home, això. I justament això, això el Girona ho va fer amb Joao Félix. Ho va veure, que el, crec que era Eric García, que sortia per seguir-lo fins on anés del camp. Això, això ho has vist a les semifinals de Champions, fa 6 mesos, sí. 5 mesos. Aleshores, si tu ets el Gundogan i tens el teu central que salta fins a l'àrea contrària, un central o l'altre, el teu mig centre que t'està cobrint les esquenes. És una autopista. Dos extrems, m'és igual, Bernardo o Phil Foden, que quan han de jugar de laterals, juguen de laterals, perquè baixen com a bèsties. I tu ets el Gundogan i has de recórrer, diguem-ho així, 20 metres endavant, 20 metres endarrere, per recollir una pilota al darrere i per portar-la a l'àrea i al final per finalitzar, doncs, no arribes fred, guanyes el triplet. Una ara, cosa. Quan no tens i ara, tota... I ara què passa? Què passa ara? Ara què passa? Els centrals del Barça salten a l'àrea del Girona? No. No. El migcentre del Barça, qui és? El propi Gundogan. Sí. O l'altre, o el De Jong, que corre molt. L'altre. Com més corre un migcentre, pitjor, eh? Ah? Com més quilòmetres corre un migcentre, pitjor. Aquests en corrien molt pocs. No corria molt, no. Sí, va. És veritat. Sí, sí. El migcentre d'un equip d'aquests ha de córrer poc. Per tant, ha de mantenir la posició al màxim possible. Però això de qui és culpa, Martí? Home, jo no culparia en aquest cas el Gundogan. Penso que l'entrenador ha de veure això i ha de dir aquí tenim un problema i hem de resoldre-ho d'alguna manera. Ho pots resoldre com ho feia el City o ho pots resoldre d'altres maneres que l'entrenador sabrà. Però has de resoldre. Mira, puc degenerar una hot take, ara? Acabo, eh? El que no pots fer és que el Gundogan faci els 25 metres claus per marcar el gol, hagi de fer de mig centre i pretenguis que el tio més lent de l'equip, que és el Gundogan, faci les transicions en darrere per aturar els contraatacs del Girona. Tot això no ho pots pretendre. Pot ser que sigui més difícil de suplir a Busquets que a Messi? Ojo! Ah. Martí, la pregunta és per tu, eh? No és una tonteria. Final, no, me'n vaig, jo me'n vaig, bé, no diré. Ojo, res. Semblava que no en sabies. O sigui, és més difícil trobar... Bueno, jo crec que Rodri està més a prop de Busquets que qualsevol jugador està a prop de Messi. A veure, en un equip que practica el joc de posició o el joc d'ubicació... Joc d'ubicació? Joc d'ubicació. Sí. Apunteu això, què és el joc d'ubicació? El joc d'ubicació és... Diguem-ne... La posició és molt geogràfica, podria marcar-se com una cosa estàtica i la ubicació és més flexible i permet, doncs, que el jugador estigui per més llocs. Ui. És igual, és una qüestió de matisos que no té més sentit. Però jo no ho entenc. Però amb aquest estil de joc, el migcentre és un personatge clau. Clau. Bueno, el City ha perdut tots els partits. Tots els partits sense el Rodri. S'ha de dir que l'entorn de Xavi, que bàsicament és Javi Miguel fans i quatre periodistes més, Jordi Grau. Fa molts mesos que estan repetint que el Xavi volia el Kimmich i el Zubimendi i que no volia el Joao Félix i no que... O sigui, com que està treballant molt l'entorn del Xavi, la idea aquesta de, bueno, què voleu si no m'heu fitxat? L'únic que jo volia que era un mig centre capaç de suplir Busquets. Aquí et diria que... No, jo no conec aquesta història, però un entrenador s'ha d'adaptar... Mitchell no té Zubimendis ni Kimmich. No. S'ha d'adaptar al que té, però té l'Aleix García, no ho sé. Ja. El Pep, el tercer any del Bayern, va demanar el Gundogan i li van portar l'Arturo Vidal. Hòstia! I què va dir? Es va inventar Kimmich, no? Va inventar el Kimmich de mitjana. I l'AM, no? I l'AM. Clar. Què devia dir... Tot apunta que Xavi no és un geni. Tot apunta que Pep Guardiola és millor entrenador que Xavi Hernández. Un cop sabem això, sí, jo crec que estem absolutament tots d'acord, menys segurament Xavi Hernández. Club de fans de Javi Miguel. Javi Miguel fans. És increïble que el teu compte de Twitter es digui fans. És igual, és igual. És bastant curiós. Costa molt d'entendre. Manel, volies dir alguna cosa? No. Ah, no volies dir res. Jo sí, eh? No volies dir res. Sí, però què volies dir? Bueno, no sé, quina pregunta faràs? No! Home, jo això també ho sé dir. No, digues, què vols dir? Que realment a mi m'havia passat poques vegades de veure tan clar...
tan clar, diguéssim, el que està fent malament el Barça, que és el que ens porta a perdre el partit. O sigui, a vegades es veu, no en saps prou, i a vegades, sí, dius, hòstia, ho estic veient, no? Vull dir, No t'ha passat mai dir no en sé prou? Crec que no, no sí, el que passa que no ho dic, però per dins ho perds. Bueno, aquesta vegada, per exemple, amb el tema de la pressió alta i la manera d'executar-la, que és quasi kamikaze, no? Que és fer-la desorganitzada... No està treballant. Amb dos passes te la rebenten i després estàs venut. Bueno, aquest tipus de coses... A mi em sembla impossible que un tio com el Xavi, amb els anys que ha jugat a futbol i amb els entrenadors que ha tingut i la posició al camp que ocupava... no se n'adoni d'això. Per tant, jo hauríem de descartar ja que el Xavi no se n'adoni d'això. No? És pràcticament impossible que no se n'adoni. Aleshores, el camí em... Fa tota la pinta que no hi ha pregunta. M'explota el cap... No, espera, que ara acabo amb interrogant. El que m'explota el cap és... No creus, Martí? És que era una reflexió, jo ho sé. Digues, intentem avançar. Que hi ha d'haver un altre problema en el Barça, que potser és que hi ha com masses agents diferents implicats en la construcció de l'equip. És que jo vull pensar excuses, eh? Interrogant. Eh? Aviam. Oi? Aviam. Després de tot això... Sí, sí. La pressió és una qüestió de filosofia. Ep, això és un titular. Filosofia. Per què? Quina és la filosofia? De qui és la pilota? Bueno, del que la compra. No. De qui la compra. Del que la té. Pilota és meva. Vale. La teva. Què passa quan em prens una cosa, tu? Què passa quan em fots el mòbil? Jo tinc un caràcter dèbil molt fort. Jo diria esteu. No, perdó. El Manel. Sabeu que els monos de Gibraltar han après a negociar? Sí, però sense, Manel... Roben el mòbil i no te'l tornen fins que els hi donen menjar. Estem en una filosofia. Estem en una filosofia. Si troben el mòbil, tu què fas, Manel? Bueno, intento confrontar-lo. Normalment vaig a menjar... Recuperar-lo. Ell que vol que digui és recuperar-lo. Deixeu-vos d'històries. Li van robar el mòbil i van anar a una casa d'un fumador de cràcter. Quan em robes el meu, vaig a per tu. Sí. Aquesta és la filosofia de la pressió. Aquesta és la filosofia del futbol. Però si tu vas, a per ell a lo loco, igual t'emportes una hòstia... D'entrada, hi va tot l'equip. Perquè m'has pres la pilota a mi com a equip. Clar. Per tant, hi va tot l'equip. Vale. I, evidentment, hi va amb unes instruccions. Si em m'has robat aquí, si m'has robat el mòbil... A la tarda esquerra. En un carrer fosc, vale. A segons quina hora, hi anirem d'una manera. Si me l'has robat a la plaça Catalunya... A les 12 del migdia hi anirem d'una altra. Per tant, amb instruccions. Instruccions més o menys genèriques de qui va aquí i qui va aquí. I qui cobreix allà baix per si passa no sé què. Però hi va tot l'equip. I recupera la pilota. Punt. Perquè és meu. També pot ser un problema de que... A mi em fa la sensació, tots els partits que veig al Barça, que els rivals són millors atletes que els jugadors del Barça. No. No és això? No és atletisme, això és futbol. Sí, això és futbol. Dius, és on estiguis posat. Tu dius un atleta. Un atleta. Jo hi ha vegades que ells veig rebentats. No, però tornem... Van a la pressió i van rebentats. Que no. Quan el 8-2 del Bayern al Barça va ser tot perquè el Goretzka tenia els muscles no sé què, el Lewandowski no sé quantos i l'altre no sé què. No, senyor. No. El Kimmich segueix sent un mitja merda. Que no. Bueno, i l'holandès del Girona... El Blind. Joder, aquest senyor... Joder, té una pinta d'anar a un càmping de l'Estartit tres mesos a l'any. No, i David López, tio. Sí, sí, l'ha recuperat. Sí, és futbol, però per tant, no és atleta. Però per tant, la cosa és... O sigui, és que tot, però tot ens porta al mateix camí, que però, Xavi no serveix per ser entrenador del Barça, Martí. A veure... O sí. Que no li foten cas. Això és on volia anar jo. Si ens roben a tots el mòbil. I cadascú... Ara ja estem en el mateix barco, eh? Sí. Ara vaig amb tu, sí, eh? Vaig amb tu, amor! Ara sí, eh? Ara I, cadascú sí. De i cadascú de nosaltres anem pel nostre compte, uns ho recuperen i altres no. També ara pot ser, fins i tot, que a mi me la sudi que t'hagin robat el mòbil a tu. També podria ser. Home, ja no, seria Joao Félix. Sí, o Rafinha robant-li una falta a Lewandowski. Sí, això va ser terrible. Sí, però ara estem parlant d'una altra cosa. Perdó, sí, Manel, no, que estàs avui ja està. Amb els monos... Simplement no s'hi va en equip i no s'hi va amb unes instruccions... No es veu que es vagi amb unes instruccions clares. Si a juny estem igual, què faries tu? Compres un mòbil nou, home. Claro. Arriba un moment que has de... Un mòbil nou. Un poco fort. Has de fer el toro per les banyes. Si a juny estem igual, què fem? Mira,
La meva opinió personal és que s'ha d'aguantar fins a final de temporada. Sempre això. Val? Segon punt. S'ha de jutjar aquest estiu pròxim en el Xavi pel joc, no pel resultat. Vale. Perquè l'any passat se'l va jutjar pel resultat, no pel joc. I aleshores el resultat va ser acceptable i tot correcte, a l'espera de que arribi el joc. I no està arribant. I el joc no està arribant. Arribarà d'aquí al mes de juny. No fa cap mena de pinta. Ja veurem. Un moment. Les orquestres, de vegades, es toca segons quin botó i la cosa funciona. Vitor ara Roque. Bé, Vitor ara Roque. Bé. Cada vegada que el Xavi toca un botó que sembla que l'orquestra funciona, la següent vegada aquest botó ja no el toca. Perquè no sap per què ha funcionat. Però ha passat. Ah, vale. Però perquè no sap... No, però si no saps per què guanyes, tampoc saps per què perds. No, però és que és veritat, això. És veritat. L'any passat ens van fotre... o dit d'una altra manera, aquest any, en 16 jornades, ens han fotut els mateixos gols en contra que portàvem en 37 jornades l'any passat. L'any passat havies aconseguit... O el tio s'havia adonat que el Koundé havia de jugar de lateral dret, que els dos centrals eren Araujo i Christensen, jugava Balde a l'esquerra, i es va inventar allò que no s'ho va acabar... Jo crec que és més a les circumstàncies, el van empènyer a jugar amb un quart migcampista que era Gavi. Sí. Jo no sé si de xorra o no, però... No hi ha pregunta, jo crec. Arrel d'aquesta... Tio... Perdó. Doncs arrel d'això... És que ets pesadíssim, tio. Arrel d'això, el Xavi aconsegueix un equip que defensivament era potent. El que no té sentit és això que has aconseguit, que ja ho tens. Ara ho has perdut. Aleshores, em costa molt... La defensa és la mateixa. És Busquets i una mica Ter Stegen en una forma bastant heavy la temporada passada. Busquets jugava l'any passat. No? Hòstia, jo crec que érem un equip... Ja que no tens pregunta, deixa'm passar al següent nivell. Sí. Veieu la distància entre línies? Sí, enorme. És molt descarat, això. És que no hi ha qui pugui solucionar res amb això. Bueno, però això, Xavi... No és només la sortida de pilot, viatjar junts i tot això. No cal, això. És que si tu tens aquestes distàncies... et mataran sempre. I això no és d'ahir, perquè si ens fixem només amb els resultats, de vegades són enganyosos, tant a favor com en contra. Però si ens fixem en el joc, quants partits heu vist del Barça aquesta temporada i l'anterior en què els darrers 15-20 minuts de partit són un patiment constant? Demanant l'hora, perquè sense pilota no hi ha una organització, una estructura que funcioni. Perquè l'equip és llarg i perquè no està ben organitzat. Això Martí, està clar. Jo sí que t'he fet una pregunta, que és si al mes de juny estem així, el joc segueix així, tu què faries amb Xavi Hernández? Si el joc fos així, penso que el Barça necessita un canvi d'entrenador. Vale. I qui fitxaries, tu? El tens? Creieu que Mitchell vindria al Barça? Sí. Home, tant de bo. Potser tenim menys diners que el Girona. Has vist jugar el Rafa, el Barça bé, del Márquez? No. Juguen bé, no? Et faré una altra pregunta. Per què no vol venir Guardiola? A on? Al Barça d'entrenador? I a la Sotana. No, a Sotana ja en parlarem després. Però per què no vol venir al Barça? Perquè el Pep no tornarà d'entrenador. Per què? Ni al Barça, ni al Bayern, ni al City. No, però ell és del Barça, cony. No és pas del Bayern. Bueno, però ja ha fet la feina. Ell té una idea... Però ell va dir que quan el necessitéssim, jo aquestes paraules m'han quedat aquí gravades. Sí, però com a amic. Quan el necessitéssim, ell estaria. Jo el necessito ara. És absolutament impossible. Impossible, descartes categòricament. No. Jo no sóc ni biògraf, ni portaveu, ni res d'això. Sóc el no sé què que ha escrit el Nou Testament de no sé què. Profeta. Ets a Pau de Tars. Pau de Tars. I aquell, abans de caure del cavall o després? Després. Va ser ell, no?, que va caure del cavall. No en tinc ni idea, Martí. No t'enganyaré. Mira què m'havia semblat, Si ella ha dit després. Pau de Tars. Home, jo tinc la sensació, però no... Puc, amb el Pep no es pot estar mai segur de res. Hòstia, no es pot estar mai segur de res. Alerta. Mai. Aquí ens estàs donant unes esperances. No. Quan dic mai, vull dir, l'estiu del 2025 ha de tancar amb el City. Sí. I si renova?
Home, si renova d'entrada estaria traint la seva pròpia filosofia aquesta de jo estic només 3-4 anys... Home, això ja... Però ja quants anys portaria? 7, 9, ara porta 9. En el 25. No, ara porta 7. Quan acabi el 25 en portarà 9. Bueno, i què fa? Més fa 9 que 10, que 11, que 14. Que ja li és que alguna cosa deu tenir el City que no té el Barça, pues perquè sí, el Pep s'hi senti com... Pues té un... Clima no. El deixen en pau, bàsicament. Té un ecosistema allà al club de puta mare, que li han muntat de puta ecosistema... mare. Tothom rema en la mateixa direcció. I aquest allà ecosistema funciona, entre altres coses, perquè allà no hi ha alternança de poder, no? És a dir, una de les coses bones que té el fet de no ser una democràcia és que no hi ha alternança de poder i que, per tant, bueno, una, no pots passar de la porta a Rossell... Tens uns accionistes que són estables i que no canviaran, com i, tampoc canviaven en el Bayern. I un CEO que I és estable... I en el Bayern no tenia... aquest ecosistema tan confortable i tenia un CEO estable que continuava i uns accionistes que no es movien. Realment és una... Aquí el que hi ha és un Chiqui Beguiristain, un Ferran Soriano, que coneixen amb el Pep i diuen aquest home necessita, per triomfar, necessita una sèrie de condicions. Li han creat les condicions i endavant. És una puta desgràcia que... Que això no vol dir que hagi fitxat el que hagi volgut. Però això per què no ho tenim nosaltres aquí, si són nostres? Soriano. Nostres, entén-me. Sí. Són del Barça, aquesta gent. Bueno, pues perquè el collons va parar el 2010, va pujar el Sandro Rossell, escollit democràticament, va prendre una sèrie de decisions i va ser una de les decisions anomenar Dalai Lama en el Pep. Una altra, pues, tocar-li els pebrots lo suficient com perquè volgués marxar. L'altra, el Chiqui no va voler ni esperar. És una puta desgràcia que tenim el millor entrenador de la història del futbol. És nostre, absolutament nostre, nascut nostre, format nostre, estimat nostre. I som els únics del món que no som capaços de crear-li un puto... És que s'ha de ser molt desgraciat, és molt trist. Perquè Josep Guardiola marxa per Sandro Rossell. De la democràcia. Sí. No, Pep Guardiola marxa perquè després de 4 anys, doncs, és jove, s'ha cremat molt. Buidat, buidat, ell va dir buidat. S'ha buidat. I home... Li han anat tocant, els pebrots poquet a poquet, però de manera continuada. Una cosa que sí podríem fer, Andreu, t'ho pregunto tu ara, mira. Digue'm, Joel. Si ja que no podem fitxar el Guardiola, preguntar-li amb ell què hem de fer. Això és una cosa que sí que ens podria ajudar. Hi ha un conflicte, no?, d'interessos, bueno, perquè que a nosaltres ens vagi bé no li interessa en ell. Si ara li preguntes... Tu ja ho dius per classificar-te per la Champions. Sí, però... jo crec que si ara li preguntes... Et dirà Xavi. Sí, sense dubte. Però queda bien, no passa res. Sí. No passa res, et dirà Xavi Hernández. Com Piqué, quan va anar l'altre dia a RAC1, va dir que era Xavi Hernández. No, home, però off the record. Off the record a mi no... Guardiola a mi no m'ha dit res, cara. No ho sé, és que tenim un problema i és que... No, de rècord no et dirà res. Clar. Tampoc. El Pep no... El Pep ha après a ser... Amo dels seus silencis. Amo dels seus silencis. Què te sembla? És que hi ha una cosa que és una mica culpa del Guardiola i és que ens vam acostumar a uns estàndards, diguéssim, de... Totalment. Sí, a nivell d'explicació d'excel·lència, però també en roda de premsa i a nivell de... Hòstia, que de cop el teu entrenador et tracta com si no fossis idiota i et dona... Bueno, i t'explica una mica el futbol. Era una altra manera de tractar-nos d'idiotes. Jo pensava que era això també, però, per exemple, tu... O sigui, que hi ha una cosa que tu pots dir. El problema de Xavi és que el compares amb Guardiola. Sí. Però tu el compares amb Quique Setién i té més victòries que Quique Setién que Xavi, tio. Sí, tio. I això sí que jo crec que ja no és acceptable. Pot ser que el... Té pitjor rècord que... I això és mala sort, però pot ser que Xavi Alonso sigui un nom, un entrenador a seguir. Sí, clarament, clarament. Fa coses molt novedores. Sí. Xavi Alonso em sembla un paio molt intel·ligent, amb el cap molt ben posat. Jo l'he conegut molt a Múnich, molt. Clar, perquè va fer el Herpep. I la metamorfosi. I més del Madrid que anar a putes i a missa d'empalmada. Sí. Però que quan el Pep el truca, va perdre el cul per anar-hi. Clar. Ja. El cul. Va aterrar l'endemà. Us imagineu Xavi Alonso al Madrid i que juguin... És que m'ho imagino perfectament. I nosaltres estiguem jugant. És el que t'anava a dir. I l'Arteta? És molt car, l'Arteta, tio. És car, l'Arteta? No pots pagar, l'Arteta, tio. No podem pagar. L'Arteta és molt bo, eh? Sí? Molt bo, sí. Tothom que passa per Guardiola pot ser que sigui molt bo. Mira, Xavi, per exemple. A fora del Barça. Clar. A fora del Barça. Home, tothom que passa amb el Pep en els cossos tècnics... Sí, això ho vull dir. N'aprèn un ou. Clar. Menys Juan Malillo, que deu ser al revés.
O què? El Juanma és l'hòstia. El Juanma l'hauríeu de portar. Home, això seria fantàstic. Quina funció? Jo crec que al Juanma li fem una pregunta. 5 hores de programa. Una pregunta. El Juanma fliparíeu. És com una mena Rasputin. No vindrà, eh? No vindrà. Per què no vindrà? No vindrà. Home, doncs pots fer una recomanació. Sí, jo us el recomano, eh? No, no. Jo parlo amb ell i... Parla'm. Parlo amb ell i li dic. Si has de triar entre parlar amb Guardiola i amb Juanma Lillo, tria Guardiola. No vindrà. Però és la rehòstia. Sí, no? És la rehòstia. És la Reus. Per què? És el cap més ben amoblat que hi ha al futbol mundial. Més que Bielsa? Més que Marcelo Bielsa? Sí, sí. I he parlat bastant amb el Marcelo. I Óscar Hernández? Juan Malillo. Juan Malillo. Juan Malillo. Juan Malillo. Juan Malillo. Sí, hi ha hagut molta conya al seu voltant. És que com a comentarista feia una mica de gràcia. Ara que deies això de l'Óscar Hernández... Sí, però penso una cosa, eh? Disculpa. L'estiu del 2021... El Pep diu, jo qui necessito, perquè és quan l'Arteta s'ha anat a l'Arsenal, sí. Jo qui necessito és el tio que em desafia intel·lectualment de veritat i que em faci créixer els meus nivells de com a entrenador. I l'únic que ho pot fer és el Juanma. I qui desafia Hòstia. Intel·lectualment a Xavi Hernández? Aquesta és la pregunta. El futbol. Xavi Miguel, el futbol. Xavi Miguel Fans. Els altres entrenadors. L'entrenador rival. Volies dir una cosa, però no, pregunta o reflexió? El que volia dir és... Pregunta no, reflexió? Ja no faré més preguntes, perquè ja les fas tu, les preguntes. I ben fetes, eh? El que vull dir és que una crítica que sí que se li podria fer a Xavi és que sembla que s'ha volgut... Ha preferit, a l'hora de crear l'estaf, agafar gent com de molta confiança i molt proper a ell... I no mica... sembla que hi hagi gaires perfils alts. Diries que és una cosa que li ha passat a la porta, també? Sí. Sí. Segona etapa? Sí. Hi ha un entrenador molt bo, molt bo, molt bo, que és el Julio Velasco. Julio. Entrenador argentí de voleibol, campió olímpic. Hòstia, Martí, jo pensava que era sèrio, això. No, sí, home, sí. I el Popovich dels Spurs. No. El Julio Velasco, a més, que quan el Pep estava jugant a Roma... va trucar el Pep en el Julio Velasco per poder anar a dinar i aprendre d'ell. Ah. Ara ja t'ha canviat la cara, eh? A mi no m'ha trucat, tampoc. El Julio Velasco diu, li vam preguntar i diu, jo vull que els meus ajudants sigui gent que em desafiï. Que gent que encara que pugui estar d'acord amb una decisió meva, em faci la contra, que vagi en contra meu, que estigui tota la setmana prèvia dient-me que per què, com, si aquesta és la decisió bona, etcètera, etcètera. No vull amics, no vull amics en el meu cos tècnic, vull desafiadors. Com Peter Sellers, a la Pantera Rosa, que tenia un el seu ajudant era un ninja que li demanava, tu ataca'm per agafar-me desprevingut. Ah. Tenia un tio, sí, i això m'han explicat. És que ara no sé si ho puc explicar. Sí, home, algo de Peter Sellers? Seria molt raro que ara fos secret, això. Un secret de Peter Sellers? No. Ah. M'han explicat que Pablo Motos tenia un pavo així. Ah, sí? Sí? Pablo Motos tenia un entrenador... És que no s'ho pot explicar. Sí, home, tio! No escolta Pablo Motos aquest programa. A veure, ara ja ho has d'explicar. Sí, bueno. Ara ja estàs fotut, tota la merda. La persona que m'ho va explicar... No, va, és igual. Pablo Motos tenia... És un follon raríssim. Va, sí, arrenca-ho. Va, Magí, perquè va, ha aparegut la samarreta i també n'hem de parlar, vull dir que s'estan acumulant els temes. Tenia, pues, això, una mena de ninja i que li va... per instruir-lo i li va demanar això. Igual que Peter Sellers a la pel·li, que l'ataqués desprengut. Però abans Pablo Motos va voler comprovar quin nivell de ninja era, perquè Pablo Motos necessita un ninja. Ell no el pot entrenar qualsevol pringat. No. I li va dir, entre altres proves, li va dir, tu podries, per exemple, subir-te a ese árbol? I el ninja va dir, clar, que pots fer això. I va pujar a l'àrbol. I tu, per exemple, podies saltar d'este árbol al suelo, va dir, claro, no m'haria daño. I el Pablo Motos li va dir, però, massa arriba? I el ninja puja una mica, massa arriba? I el ninja, claro, massa arriba. I llavors el ninja va saltar des d'allà i es va trencar les dues cames. Això és veritat. Això és el que se m'ha explicat. Mira'm els ulls i diem que no t'ho acabes d'inventar. T'ho prometo. Bueno, la persona que m'ha explicat, tu la coneixes. Vale. És Pablo Motos. No, no és Pablo Motos. M'ho crec. No és Pablo Motos, però... Ara la samarreta... Bueno, el que va agafar és un tio més idiota que ell. Que és que costa. La samarreta, ahir te quedes per Arnau. Sí, què ha passat aquí? Res, això és una lletra d'una cançó del meu fill. Perquè el teu fill és artista. Sí. A quin grup? Vull dir, per si fem una mica de promoció. Ara ja... Mucho, no? Abans era Mucho, ara ja és per Arnau IV.
Per Arnau Quart, es diu així. Sembla un carrer del Poblenou. Sí, m'agrada, Per Arnau Quart. Perquè és el quart Martí Per Arnau. Sí. I què fa, quina mena de... I ara té un grup amb la Zahara, que es diu, és un grup que es diu Juno, són ells dos. Juno. Juno. Està molt bé, està molt bé. Quin tipus de música fan, per jo entendre? Folk. Fan un limb. Un limb. Un què? Un limb. Viuen en un limb i fan unes músiques que estan molt bé. Vale, estan molt bé. El teu fill, si li preguntéssim la relació amb la... No, és broma. Bromes. Però ara se... No crec que es remuntés a Moscou 1980. S'ha reconvertit, a més, en músic electrònic. Mira. Home! Bueno, pues 100%, Joan! 100%, Joan! Pues mira. Vale, Martí, també toca el sintètic. Tornem a lo de... Blanco i en botella, que deia. Tornem. En el llibre... Blanco i en papel. Recordem que... Bueno, pollo. Recordem que has tret un llibre. Vull dir que a tot això... Està bé. No, però no el portes. 40 minuts de programa. A tot això has fet un llibre, que es diu Déu salvi a Pep. És correcte? Déu salvi a Pep. Que són aquests 7 anys de Guardiola al City, que acaba amb la temporada passada, que obté el triplet. Sí. Vale. En el llibre expliques coses com que Messi i Guardiola es van reunir a casa de l'argentí després, o dies després d'allò que va enviar aquell burofax a Bartomeu, i després del 2-8... i que Guardiola li va dir que si s'ho podien pescar, ell el volia al Manchester City. És així? Bueno, matitzem-ho molt, eh? Aviam. Va ser 2 dies després del 8-2, del famós 8-2, el Messi estava cabrejat com una mona, com tot culer. Va trucar ell en el Pep i li va dir que es volia reunir amb ell. El Messi truca a Guardiola? Sí. I el Pep diu, bueno, pues reunim-nos. Va ser a casa del Pep, no a casa del Messi. Ah, perdó. O sigui, el Leo va anar a casa del Pep, van estar força hores, i bàsicament el que hi havia era estic molt descontent, el que després va explicar el Messi amb aquella famosa entrevista amb el... Estic descontent. Una sala blanca que se'n va a un hospital. Sí, a casa seva. El projecte de futbol aquí no funciona, etc. Estic descontent i li enviaré al Barça una petició per resoldre el contracte, aquell any de contracte que quedava. Cosa que va fer al cap d'unes setmanes, no?, amb el famós burofax, al cap d'uns dies. I volia saber si això succeeix i marxo del Barça, si tu em rebries en el Manchester City o no. I aquest és l'essència de la... I què li va dir Guardiola? Li va dir que parlem-ne, no sé què, jo no faré ni un sol pas mai contra el Barça. Aquesta reunió no és un petit pas, ja, en contra del Barça. Però Messi truca a Guardiola, eh? No, clar, sobretot Messi, per part de Messi. Que estan les seves possibilitats. Però si truca Messi... Has d'agafar, jo l'agafaries. Però no es van acabar odiant, aquestes dues persones? Faries tu. No van acabar fins als ous? El de la 2012, és possible, eh? Sí. És possible. Odiar-se no crec, però devien acabar l'una una mica far de l'altra, probablement. Com a persones que us deixaríeu tallar, segurament, el dit petit de la mà i del peu per Leo Messi... I sense saber les interioritats del que passava al Barça en aquell moment, no s'han de tenir uns tremendos huevazos per perdre 2-8 com a estrella absoluta d'aquest equip, que passes uns quants anys siguent el director tècnic també d'aquest equip i parlar del Barça en tercera persona? Doncs està molt ben tirat, Manel. Doncs està molt ben tirat. No sé. Però... Estic descontent amb què? Amb que quants amics més, vos? Bueno... No, que... Quique Setién potser no va ficar... Segur que hi havia coses que anaven malament. I deixa'm dir-te que en aquell moment en què estava Messi, de la manera com Messi estava jugant al Barça, hòstia... No es podia guanyar la Champions. I que Guardiola hagués hagut de assolir un nivell de genialitat increïble per integrar aquell jugador en el Manchester City. Estic bastant d'acord amb tu. I alhora no creus que era possible que ho fes? Perquè de moment Guardiola, en general, aquestes coses, quan se'ls es proposa, les acaba fent. Hòstia, però Messi ara, el Messi consagradíssim, que no corria endarrere ni 2 metres, eh? Va en relació amb el que tu dius, que el Guardiola és un tio que mai mira enrere, i això per ell representaria mirar enrere en unes condicions pitjors de les que va tenir Messi amb el seu prime. Jo crec que Guardiola pot proposar-se guanyar 10 contra 11. 10 contra... Yeah. Sí, bueno, home, hi ha una lliga que la va guanyar la 2017-2018 per fer una mica de propaganda del llibre. Sí, també. És molt bon llibre. Si hi hagués la lliga dels 100 punts, que va ser la primera de les 3... Però és la del Tito, no? No, però... 17-18.
Hi ha tres coses que el Sir Alex Ferguson va dir i el Pep les ha trencat totes tres. Si vols, després te les... Quines són? No, ara. La primera és cap equip aconseguirà 100 punts a la Lliga Anglesa. Patapam. Pam. Cap equip aconseguirà els 4 títols nacionals. Vinga, patapam. Cap equip anglès tornarà a fer el triplet. Patapam. Vinga. Les tres coses. Tres vegades negat, Sir Alex Ferguson. La segona i la tercera són una mica la mateixa. No, no, hi ha quatre títols nacionals d'Anglaterra. La FA, la Carling, la Carabao. La Copa de la Lliga. La Copa de la Lliga. Moltes copes. Vale. Aleshores, en aquest primer repte, aquest 100 punts que ningú farà i que fan en l'últim partit, en l'últim minut de l'últim partit, haurien guanyat igualment la Lliga si haguessin jugat tots els partits de casa, 19 partits, sense porter. Com? Què vol dir això? No hi ha cap xut. Ah, que no hi ha xuts a porta. Sí, però aquells xuts de porta de l'equip contrari... Si tots són gols, perquè no hi ha porter, el City guanya la Lliga. Oh, aquesta dada és increïble. És brutal. És no, brutal. Si jugues brutal. Sense porter, xuto des del mig del camp. Sí. Tio, és que... És brutal. No, però una cosa. Sempre tanques la màgia... Mister Scrooge. Pot ser que ens estigui deixant d'agradar el futbol perquè mirem una puta merda. És que a mi m'agrada molt més Guardiola que el futbol i crec que el nostre convidat d'avui potser també li passa una mica. Tinc una pregunta pel que fa als tres llibres, aquest tríptic que has escrit sobre Guardiola. Com a escriptor i periodista molt proper a Guardiola, que t'ha obert les portes dels seus vestidors i gràcies a això has pogut escriure els tres llibres. Tu tens contradiccions en el sentit de que tu ets conscient que si tu dius coses que a Pep Guardiola no li agraden, se't podria arribar a vetar aquest excés? O sigui, estàs condicionat per això? Vaig tenir-les el primer any, quan el Herb Pep, pensant a veure què passarà, perquè el llibre es va publicar a l'estiu del 2014... Tu no li passes un manuscrit i... No, ell, jo vaig... és tot valida. Molt bon llibre, de dir que he llegit, és l'únic que he llegit. Mai. Doncs pues és molt interessant. Això. De fet, l'acord amb ell, que es produeix al Trentino, per sorpresa meva, perquè jo no havia demanat entrar al vestidor, Jo havia demanat, vindré a Múnich, em passaré un any, ho veuré els partits, etc etc, i si algun dia podem veure'ns i fer un cafè, doncs collonut. Vaig a la pretemporada del Trentino, porta tancada per tothom, i a mi em fan passar per una porta del darrere, vaig a la banqueta, sec, Mario Götze, Bastian Schweinsteiger. Hòstia, nen. Poses allà, així, saps? Tal. Veig l'entrenament, veig, bueno, collons, quin luxe, tal. I quan acaba el Pep, acaba l'entrenament, ve el Pep i diu, ah, ja m'han dit això, el teu projecte aquest, ja m'ho ha dit el Manel, pim, pam, sí, tal, vale, pots entrar on vulguis, fes el que tu vulguis, escriu el que tu vulguis, jo no vull saber res de tot això, no vull saber res. No expliquis les alineacions, això sí que t'ho demano, no fotis que no ho expliquis a fora, però tal i qual. 6 mesos més tard, estem ell i jo a la zona mixta de Stuttgart, un partit que el Thiago ha guanyat en l'últim minut, i jo tinc el mig manuscrit dels primers 6 mesos. I estem allà 20 minuts, ell i jo, sense que ningú ens fotés ni cas. Ningú. Però ningú vol dir ni un periodista, ningú del club, res. Ell i jo, mano a mano, xerrem, tal, tal, i dic, hòstia, Pep, per cert, tinc aquí la bossa, el totxo aquest, li ensenyo, tinc 150 pàgines de lo que porto, potser m'aniria bé per si, hòstia, foto la pota, lo millor dic algú del Ribery que no toca. Per exemple, o coses així. No, tu volies un exemple. I aleshores em posa la seva cara habitual, ell té 4 cares, em posa la cara de preocupau, que n'hi dic jo, i em diu, escolta, és el teu llibre, és el teu problema, no m'ho expliquis. Hòstia. I aquesta és la... Mai més t'ha demanat cap explicació. Mai. Zero. Jo no publico, ja. Bueno, saps per què confia en tu? Perquè ja devia conèixer, no? No, s'ho ha llegit? No. Home, no ens coneixíem, eh? Martí, se'ls ha llegit? No els coneixíeu. Professionalment sí que devia saber qui era. Bueno, deus conèixer Estiarte perquè sou d'allà mateix. Estiarte, jo sí, ens coneixem molt. És a través del Manel Estiarte. Ah, són de Manresa, els dos. Aguanta la nota. Són de Manresa. Què fa l'Estiarte, exactament? Ajuda molt al Pep. El desafia. No crec que el desafi. El desafi. No crec que sigui la seva missió desafiar-lo. No, l'ajuda és una mena d'àngel de la guarda, de germà gran. Ja està bé. És un germà gran del Pep al seu costat sempre. El Xavi també té un germà gran. Escolta'm. Una cosa. És veritat. És una altra mena. Però un moment, el Pep... Jo deia Guardiola. El Guardiola... El Pep! És que no puc dir el Pep, jo. El Guardiola no s'ha llegit els llibres? No. No, s'ho ha llegit, per exemple, s'ho ha llegit el Manel, el Domé Torrent, el Carles Planchar, la Cristina, el Juanma no se'ls ha llegit, el Juanma és un cabron.
Ja vos semblava. Mándamelo, mándamelo, tal i qual. Ja vos semblava bé. Vol ser el primer en rebre el llibre. Després diu, sí, sí, però lo tengo aquí con un lápiz y tengo que apuntar coses sí. I no me ha dado ja, tiempo. Ja, Juanma. Ja te conozco. Estoy escribiendo la pared con caca. Ja el coneixes tots, el Juanma. Vaya cabrón. Vaya Juanma. Tots tenim un Juanma. Hi ha una cosa de Guardiola que em té una mica preocupat. Sí que és veritat que crec que només ens el mal gust musical? No, a part del mal gust musical, crec que només ens ha fitxat a Thiago Alcántara, diria. Del Barça, diria. Quan el Bayern va fitxant el Thiago, perquè el Thiago estava a la porta de sortida amb una espasa al darrere, empenyent-lo perquè caigués al buit. Sí. I el Cesc i tot jo això. Jo t'he de dir que un dels que estava empenyent era jo. Sí, sí. Era jo. El Manel no, eh? El Manel li agradava molt. Va tenir oportunitats amb en Salva, no parava de tenir lesions. T'estic parlant del president del Barça, que era qui el fotia fora i qui el va fotre... per guanyar diners. Sembla que no va tenir lleons i no el volem. I quan va dir no el volem, aleshores el Pep va dir jo sí que el vull. Jo sí. Escolta, és l'únic que ha fitxat. Llavors, és l'únic que ha fitxat. Però sí que és veritat que ens ha, per exemple, li hem fitxat a Ferran Torres, li hem fitxat a Eric Garcia, li hem fitxat al Kun Agüero i li hem fitxat a... Et l'Eric? Gundogan. Sí, sí. Llavors, el problema és... No, és que jo he vist... és que jo he vist a l'Eric Garcia de central del City guanyar anada i tornada contra el Real Madrid, en Champions. I l'any passat Oriol Romeu era molt més bo. La cosa és, els fem pitjors nosaltres? Sí. Ja està. Vinga, següent. O sigui, els fem pitjors, O sigui, Ferran Torres és un bon futbolista. Ferran Torres, de nou, el City va fer guanyar una lliga, amb un hat-trick al Newcastle. És que això ho ha dit el Joan avui. Ho he dit jo i a Twitter la veritat que ho deia molta gent i ara ja és bastant ventajista, però és que una altra cosa molt criticable de Xavi és que no té pebrots de seure a Lewandowski. És veritat. Que quan ho està veient tota Europa, que aquest home està arrossegant els collons per terra d'una manera... està anímica i futbolísticament... Baixot. Sí, hi ha jugadors i s'ha d'entendre que humanament passen estones malament, èpoques malament. Això li passa a tots els equips. Hi ha un tema que aviam... Però no les han de passar necessàriament de titular jugant 90 minuts cada partit, dic jo. No creus que els tres davanters del Barça no es parlen entre ells? O sigui que no han parlat mai. No que no es caiguin malament. Bueno, lo d'ahir de la falta... O sigui, Rafinha, Lewandowski i Joao Félix, que és Riqui Puig de família desestructurada. És exactament això. I no tenen res en comú, aquesta penya, tio. És que no hi ha cap mena de feeling entre aquesta gent. Però voldria dir que l'equip que juga ahir, Ter Stegen a banda, només hi ha un tio nou per línia. És a dir, Cancelo, Gundogan i Joao Félix. El core de l'equip és el mateix del puto any passat. Sí, sí, sí. I quan el tio diu que estem en construcció, és que, però que es pensa que són idiotes, tio. S'ho pensa. S'ho creu, Tu creus que ell creu que estem en construcció? Sí. Mitchell porta 4 mesos més al Girona que Xavi al Barça. Sí. És igual, tio. Però jo vaig sentir Torquemada, perquè hi vaig sentir a Torquemada. Ah, mira. Aquí. Sí. I ell feia la reflexió de que a Mitchell li han portat els jugadors, més o menys, que ell... No, que ell volia... O sigui, no oportunitats de mercat com Joao Félix, que és una oportunitat... O sigui, el Girona ha fitxat oportunitats. Són oportunitats de... Són gent que... Hi ha alguns que igual vivien dins d'un contenidor l'any passat, saps? Alguns jugadors del Girona, tio. Un partida és un tio que porta perilla. Hi ha un tio que... No, però aquest noi és boníssim. I l'Ivan Martín, aquell, el migcampista... Ah, però són Descartes i Joaquim. Escolta. El Tati Castellanos el traspassen, Sí. I Oriol Romeu? Li porten un ucranià que no sé com es diu. Sí, el Miguel aquest no el volia... El Riquelme, que era un putasso l'any passat, fora. No, i abans del Riquelme hi havia el Baena. Sí, hi havia el Baena. I li porten el Savinho, que dius, oi, que és bo. Sí, un moment, de segona divisió francesa. Sí, sí, clar, et fa bo, ells. El Dani Blin no jugava un minut al Bayern, I l'Eric Garcia tampoc. I el David López. Ai, el David López. El de l'Espanyol, aquest tio el tenien crucificat a l'Espanyol, ja no jugava. I l'Eric Garcia, estava sense equip? No ho sé, tu. Però bueno... Però aviam si estem dient... O sigui, tu veus a Mitchell... Postecoglu. Ante Postecoglu. Què dius? Què dius ara? Ante Postecoglu. Tottenham. Quants mesos porta? Ah, el senyor aquest. És bo, aquest home, eh? Aquest senyor. Sí. Quants mesos porta? 4. Què vol dir? 4 mesos. Sí, Ante Postecoglu. No. Li han venut... Escolta... No facis bandera de la ignorància, Manel. Jo pensava que estava tenint un ictus... Hi ha hagut un moment que no sabia ni si era una persona. Ara he recordat. Estàs jugant de l'hòstia, no? A veure, Ante Postecoglu. Torno a dir. Li venen a un tal Harry Kane, Molt bo, sí. O sigui, no li venen al Rorro Riquelme, Venen al Harry Kane. Harry Kane. L'equip es queda sense el Harry Kane. I
i el Tottenham és un tro, com està jugant. Ara ve Vitor Roque, nens. Ara ve Vitor Roque. Això és Vitor Roque. Escolta, tanquem un moment, tanquem tertúlia, perquè hem d'obrir llibreta. Avui s'ha d'obrir llibreta, sí o sí. Anem tard, eh? Anem a la llibreta de Magí García. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí, o sigui, jo hauria fet tota l'hora de tertúlia, però crec que, no, és que avui s'ha d'obrir la llibreta. És una tertúlia meravellosa, però sí. aquí tenim una... És la tertúlia més llarga de la Sotana, eh? Mira, has batut aquest rècord, eh? Sí. Vinga. No, va ser un dia amb el Besa que vam fer l'hora sencera. Bueno, però no batem el rècord perquè no volem. Ara. Exacte, ara. Com et va passar a Moscou l'any 1990. I per què no volem? Perquè aquí tenim una secció de culte a la tecnicotàctica, que és una mena de... aquests videoblogs que es fan sobre tecnicotàctica, on la gent envia preguntes i nosaltres la resolem. A mi m'agradaria que avui tu m'ajudessis a resoldre les preguntes que ens envien. Llavors, ara faré la introducció, que sempre aquests videoblogs es graven com amb molt mala qualitat, en una sala molt, molt gran, no? Llavors jo faré... Hola, bones amics i amigues de la tecnicotàctica, la trigonometria dels illetrats. Benvinguts a la llibreta de Mo, el videoblog sobre estratègia futbolística que gravo des d'una sala polivalent que em deixen de l'Acadèmia d'Anglès, on treballa la meva tieta. Aquesta setmana ens heu fet arribar moltes preguntes. La respondrem amb l'ajuda d'un convidat molt especial. M'acompanya Martí Perarnau, altrament conegut com el Tolstoi de la tecnicotàctica, el Wittgenstein del lactato o el Guardiola del guardiolisme, podríem dir que és una mica... ja sabeu que en futbol temps és espai. Sí, senyor. Una frase... una mica com de subatòmica, quasi. O sigui que, sense més vigilàncies defensives, obrim la llibreta de Mo. Vinga, som-hi, vinga. Llibreta de Mo. Vinga, la primera pregunta diu: hola, Mo, soc en Karl Rappen, inventor del cerrojo suizo, Leverrow. Com a mi m'agrada dir-li, una innovació tecnicotàctica amb la que vaig portar la selecció helvètica a la final, com recordaràs, de la Copa del Món de França 38. Ja veus que ens escriuen autèntiques eminències de la tecnicotàctica. I ens pregunta l'amic Rappen: la meva pregunta és, què creus que buscava Xavi amb el canvi de Balde? Gràcies. En primer lloc, vale, cal, deixa'm aclarir que el que havia fet Xavi és ficar Balde per Christensen, és a dir, posar un lateral de central perquè acabés jugant d'interior, tenint un altre lateral al costat. Tu què creus que buscava, Xavi? No ho sé. Martí? Jo això no ho havia vist mai. Jo personalment no havia vist mai dos laterals. És una innovació. Dos pot ser que s'equivoqués? Tu creus que si arriba a tenir Marcos Alonso em posa tres? Podria ser. No, no, perquè no he vist jugar amb quatre, eh? Quatre laterals d'esquerra? El Pep ha jugat amb quatre al Bayern per lesions. Sí, però no fent el mateix. No, no perquè vols. O sigui, no vas entendre el canvi, eh? Ahir no. Jo diria que el que buscava Xavi era conscienciar la gent jove sobre els perills de la droga. Que és, perquè Xavi fa una cosa que és una cosa que feia jo quan fumava molts porros, que jo tenia una llibreta a la toleta de nit. Ah, sí? Llavors, quan em fumava al final del dia el tronxo, que era com el braç d'un culturista, tenia la llibreta allà i quan em venia la idea l'apuntava i deia, hòstia, això és boníssim. I no. Què passa? Que el dia següent jo m'aixecava, llegia la llibreta. En el millor dels casos era... La llibreta de Mo, també. En el millor dels casos era il·legible, en el pitjor, doncs, era un malson fruit d'una ment completament malalta. Ah, però el que fa Xavi és fer això i, en comptes de revisar la llibreta, va a la gent de la feina. Tu imagina que jo vaig a la gent de la feina i els llegeixo i dic... Hòstia. Un milió de formigues amb la cara del meu pare entrant-me per l'ojete. Què us sembla aquesta idea? Així en fred. Pues com si la feina fossin un estadi de 50.000 persones. Això és el que va fer Xavi. La de les formigues és molt fort, el que has dit ara. Bueno, una mica... Però la gent no s'ho traurà del cap, aquesta imatge. Ah, vull dir una mica... Següent pregunta. Vinga. Espera, vol dir alguna cosa, Martí? Vol dir alguna cosa? Sí. Perdó. Martí. Jo volia agrair-li el Karl Rappen. Perquè va ser el del Leverru. Jugaven 1-3-3-1-2. Ja ho sentestem. Sí, jo sí. 1-3-3-1-2. Amb el 9-3... Sense comptar amb el telèfon. Amb lliure, l'1 és un lliure, i l'1 de davant és un fals 9. Va inventar el fals 9? No, el fals 9 es va inventar el 1910. Molt abans que... 1910? Sí, molt abans. No, hi ha... El 2 després de Crist s'han trobat uns fòssils d'un fals 9.
Segona pregunta, ens diu: hola, sóc en Herbert Chapman. Toma. Com bé saps, el Boden Herbert. Un que vaig introduir la innovació tàctica en transformar la piràmide de Cambridge, sí, a la coneguda B-M britànica. Sí, és així. Ens pregunta en Herbert. Sí, de què està parlant. És Frenkie de Jong. Però la piràmide de Cambridge és una cosa d'alimentació? No. Això és, la piràmide de Maslow. Tu fas el plato... Jo faig el plato de Harvard. Es pregunta al Boden Herbert, és Frenkie de Jong el futbolista que ha de liderar al mig del camp del Barça o és simplement un transportista de pilotes? És un conductor de pilotes, sí. Joder. És un... Teniu la mateixa llibreta. Ell no pot ser. No pot ser. És un... Què ha passat? Ha passat, Martí, que mira aquest programa, se m'ha penjat... És un UPS. Se m'ha acusat de tenir-li mania... Sí, se t'ha acusat. A don Francisco de Juan y Parera. Bien. Que era un transportista de pilotes i tu m'acabes de donar la raó. Jo crec que el que va passar amb Frenkie de Jong és que ens vam enamorar d'ell abans de conèixer-lo. I tu, quan t'enamores d'una persona, t'enamores no de la persona que és, sinó de, sinó de la que creus. Sí. Que però tu no creus, Martí, que amb Guardiola de Frenkie de Jong jugaria diferent? Segur. No jugaria de mig centre, De què jugaria? Això no asseguro. De De Bruyne? No, jugaria. Jugaria d'interior. O de lateral dret. O de lateral dret. Com el Kovacic, jugaria millor, és un bon jugador mal ubicat. Però entén el joc de posició, Frenkie de Jong? Poc. Molt poc, poc. L'Àjax ha abandonat el joc de posició. L'Àjax no juga el joc de posició ni el d'ubicació. Vaig despullat ara mateix, company. Ets el teu propi pare. Molt agraït al Herbert Chapman. Una altra tenim una pregunta més? Tenia moltes ganes de saber-ho perquè ens ha escrit fent l'esforç de portar 89 anys mort. A veure, és un home que va morir per fer scouting pel seu club, Com? Va donar la vida pel seu club. Va donar la vida pel Arsenal. Va morir ujejant. Estava ujejant i va morir. D'una pneumonia i, malgrat això, el dia de Reis, nevant, va seguir anant per Herbert, veure... Herbert? Herbert Chapman. Avui li dediquem aquest programa. Mira càmera. Herbert, va per tu. Allà on t'estiguis. Últim. El Pep li dedica molts partits, jugant el mateix. Ah, sí? Molts partits. Sí, ell juga... El Pep utilitza la WM de Herbert Chapman. Què és la WM? Perdona, Enric, ja sé que anirem una mica llargs. 3-2-2-3. 3-2-2-3. No, 3-2-2-3. Com deia el Magí, el futbol abans es jugava... Increïble. T'estan citant. Martí Pernau m'està fent 4 retuits. Com deia el Magí, abans es jugava, des de 1863 fins a 1925, es jugava la piràmide. No ho ha dit, això. La piràmide de Cambridge. Piràmide de Cambridge. No, perquè no estàs al tanto, tio. Escolta. 2-3-5. Sí. Dos defenses, tres mitjos, cinc davanters. Vaya festival. Devia ser divertit, això. Sí, va ser bastant divertit. Però la tàctica del fora de joc era molt cabrona. Arribava a haver-hi fins i tot 40 faltes per partit, 40 fores de joc per partit, perquè s'anul·laven mútuament. Clar. Per això va canviar la regla del fora de joc. El Herbert Chapman ho va aprofitar i va agafar... dels 2-3-5, sí, va agafar el mig centre i el va convertir en tercer defensa. O sigui, 3-2-5. 3-2, i del 5 va baixar els dos interiors. 3-2-3-2. 3-2-2-3. Però mantenir els dos... Aquests 2-2 no es poden convertir en 4 en un quadrat? Semblem idiotes. Són un quadrat. Ha de sumar 10, això ha de sumar 10. Són el quadrado... Al final és el quadrado. Diu que és la trigonometria dels illetrats. Què fa el Pep? Surt amb 4 defenses, dels quals un es fica al mig, al costat del mig centre. 3-2. Això el Mitchell també ho fa. Els dos interiors i els 3 davanters. Això que fa el Pep amb les tons, el Mitchell amb qui ho fa? Amb en Miguel. I l'any passat amb l'Arnau. Sí. 3, el lateral 2, interioritzat, aquest famós, La W de M. Clar, és aquí com quedaré jo ara quan vaig a veure un partit amb la gent. Hòstia, tu.
Vinga, última pregunta. Última, va, sí, d'aquí te l'envia. Doncs mira, ens l'envia justament Juan Malillo. Diu, hola, soc Juan Malillo, l'inventor del futbol. Ens diu, més que una pregunta, jo tinc una reflexió. Va, llavors, ara aquí ve una frase de 250 línies sense subjecte. Són tots adjectius, adverbis, d'acord? I acaba dient, i és que els palestins també, deixa'ls anar. No, no diu això. Era una broma. Era una broma. Diu, i per això l'última innovació tàctica del futbol la vaig fer jo quan vaig agafar les ulleres de Marcelo Bielsa i vaig posar, li vaig canviar la cadeneta per un cordill. Això és el que diu ell. Tu creus, Martí, que encara hi ha pot haver-hi innovacions tàctiques en el futbol? Mira, tot són remixos de remixos. El futbol va quedar inventat el 1945. Tot. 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 Perquè després... Qui el va matar? La Segona Guerra Mundial. Hitler, no? No, el 1945 s'havien inventat tots els mòduls de joc, que eren la piràmide, la WM, el mètode italià, que en lloc de ser 3-2-3, era 2-3-2-3, amb una variació. Era una MW. Sí. Era la MM, els italians. S'havien inventat el 4-4-2, s'havien inventat tots els sistemes de joc, els falsos nous, els extrems a cama canviada, en fi, tot. Ah, això ja estava tot ja... Tot. Implementat, tot, eh? Tot. I una altra pregunta. Això que saps tu com a estudiós del joc i que m'ha semblat que deies que Guardiola també li havia fet homenatges a Herbert Schwarzman aquest, Guardiola... Respecte. Li interessa... La cosa, o sigui, ell s'ha anat interessant molt... S'ha anat interessant molt per coses que desconeixia. Mira, hi ha una cosa que ell no et dirà, però la dic jo. Ell té un llibre que es diu La evolució de la tàctica. Sí, l'evolució tàctica del futbol. L'evolució tàctica del futbol. Ho he tret d'aquí. Que Guardiola, aquest llibre, l'ha fet llegir a tot el seu staff tècnic. Sí. És així? Sí, tu creus que l'staff de Xavi Hernández l'ha llegit? Sé que el del Barley l'està llegint, perquè el Vincent Kompany va entrar al Barley aquest estiu i va dir, senyors, això és la Bíblia i vull que tothom s'ho llegeixi. Sí, però... Vincent Kompany, eh? Hòstia. Bueno, acabaré dient que jo sí, que he vist l'última innovació tàctica que he vist. Suposo que sabeu lo de el nove mentiroso, que es diu. Jo crec que l'última innovació tàctica és la del lateral mentiroso, val? Que és Dani Alves quan va dir que no havia violat. Va, no. Un jutge, eh? Ho ha dit un jutge. Sí, no. Ho ha dit un jutge. Com que no, Magí, com que no té respost la pregunta, crec que sí que hi hauran... És a dir, el futbol està inventat fins al 1945 i a partir d'aleshores tot són innovacions. És a dir, agafar antics invents i aplicar-los a situacions noves. Com la I música. Sí que penso que el futbol va començar amb el caos, perquè a l'inici va ser 1-1-9. Clar que sí. 1-1-9. Abans de la piràmide... Com el pati de l'escola. Segon 1, què és? Un central allà? No, és un porter... Porter, un central i 9 davanters. Un central. Sí, és el pati de l'escola. Un que la pot tocar amb les mans, un que no la sap tocar amb els peus. Per tant, cap. I per tant, es va anar tirant enrere, no? I es va anar tirant enrere. Ara, Bordalàs juga amb 1-9. Sí. Era un futbol individual. No us penseu que era 9 contra un defensa, sinó que cada acció era un davanter contra el defensa. Vale. Si feia gol, gol. Si no feia gol, un company, quan tenia la pilota, feia el seu atac. Això formava part de l'estil anglès, de l'esperit... No se la passaven, eh? No se la passaven. L'esperit anglès del joc directe, de la càrrega de la cavalleria lleugera de balaclava, l'esperit romàntic. No m'ho esperava jo. Això era esperit. Era guerra individual. Guerra. Fins que els escocesos, que era un poble molt diferent, van començar a fer el joc associatiu passant-se la pilota entre ells. Els escocesos, eh? Els escocesos. Fixa't tu. Potser has de llegir aquest llibre... Andreu, la evolució tàctica. Demà me'l compro. Digues, Manel Vidal. 315 programes de la Sotana. Creus que és el convidat que en sap més de futbol que hem tingut? Jo crec que, bueno, sí. Jo crec que sí. Aviam, va venir Sergi Barjuan, que és el que vas dir tu. Sí. No. Sergi Barjuan, vaig... sí, clar que sí. Jo estaria ara 5 hores més. Home, 5 no. Per tant, per acabar la llibreta, el futbol va començar al caos. Tanca-la tu. Es va ordenar. S'està desordenant de manera organitzada. Ah. I és possible que anem altre cop cap al caos.
Ordenat. Ordenat. Llavors serem els millors. Però no hi serem, per veure-ho. No? Jo no. Ah, no. Jo no. No, perquè jo sóc gran. No, és la Kings League. Per un moment, Kings. Mira, allà per de colofó, ara que... potser canvia una mica de teva, però... Fes tu el colofó, dona-ho. Tanca la llibreta, allò. Sí, tanca la llibreta i colofó i marxem a casa. Tanca la llibreta i colofó. Sí, aviam, tanquem-la. Ara, Martí, no t'espantis. Bueno, amics i amigues, no tenim més temps. La meva tieta està tancant l'Acadèmia d'Anglès. Ens han quedat moltes preguntes per respondre, on, per exemple, per què els àrbitres de la Sala Bor van amb uniforme? No és com si jo anés a l'òpera a veure una òpera vestit de Pagliacci. Què està passant aquí, no? Solucionarem aquests dubtes en la propera edició de la llibreta d'amor. Fins llavors, mireu molt de futbol per evitar pensar a la vostra pròpia mortalitat. Hòstia. I en què no esteu aprofitant la vida, perquè esteu mirant molt de futbol. I sempre recordeu, no oblideu mai, amics, les tres T's. Les tres T's. Que són tècnica, tàctica i tecnico-tàctica. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Joel, marxeu amb el colofó, va. No, és una tonteria. Ah, doncs no ho facis. Que donis consells per mantenir-te així de bé físicament. Ai, a la quan ja entres, diguéssim, a lo que és la... Ai, el nèctar de l'eternitat. Això, convideu a la meva dona. Però què fas? Què fas? Segueixo els consells de la meva dona. És dieta i esport. Dieta i esport, no? Si no té secrets. Les dues Ds i les dues Es. Una D i una E. La D i la E. Dieta i esport. Vale. Doncs em quedo amb això. Escolta, mare, en sèrio. Tu què fas? De les dues en fas una. Dieta, jo no, jo faig més esport que dieta. Sí. Bueno, escolta'm, deixeu-me acomiadar-ho. Compreu-vos el llibre. Hòstia, sí. Vull dir, compreu-vos. Quan val? Quan val? Menys que el de la Sotana. No sé. Però el de la Sotana també l'hem de vendre. Sí, una mica, també, però menys que el de la Sotana. Compreu el de la Sotana i, si us sobren diners, compreu el de la Sotana. No, perquè és Eros i Tànatos, el seu llibre. Saps i el nostre? Saps que hem fet un llibre? Sí, ho sé. Igual hem venut més que tu i tot, home, eh? No tinc dubtes. Però, bueno, hem venut com 20.000, o sigui. Magí García... Bueno, doncs, Martí, estigui. Gràcies per venir. No, home. Gràcies per venir. Magí García, moltíssimes gràcies. A tu, pare. Crec que avui és el teu dia. Avui vaig despullat. T'has coronat, Joel. Moltíssimes gràcies, Manel. No, a tu. Gràcies a l'Ardecus. Ens veiem la setmana que ve, que és l'últim programa... De l'any. De l'any, aquí, a l'estudi, perquè el 28 farem... I qui sap si ve el Xavi? Paral·lel 62. No, ve el Xavi de presentar. Xavi no ve, perquè crec que ha d'anar a PortAventura, que sempre va a PortAventura. Xavi, no sé quin vam dir l'altre dia que se'l va trobar el Xavi a l'exposició de Harry Potter. Ja sé qui t'ho va dir. Ja sé qui m'ho va dir. El mateix de Pablo Motos. Escolta, queden unes entradetes al 28. Sí, queden 20 entrades. Va, ens veiem. Creus que és d'aquesta gent que diu, jo soc Gryffindor. Va, ens veiem a dilluns. Adéu-siau. Sens dubte. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y volver a ganar. No están ilusos, això ho dic, no. És veritat, aquest tema? Segur, eh? No vols dir res, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol.